I quan va arribar a l'ambulància, el seu estat era crític. Y había mancha de sangre abajo y ya subimos directamente a la vivienda. Yo diría que era años de apoteosis de Camila. No parece que hubiera muchos gritos. Los gritos se produjeron después cuando el Fernando iba gritando el nombre de un amigo suyo. La investigación ya va a apuntar cap a l'ambient homosexual de Palma. Estoy totalmente convencido que la policía inmediatamente se hizo una idea de por dónde iban las puñaladas. Crec que va estar en el joc inadequat, el dia inadequat. Un home d'uns 60 anys que havia atacat un altre d'una edat similar. Una destrucció completa del macizo craneal. Lo persigue y el hombre se enfrenta, el asesino se enfrenta a este hombre con un cuchillo de cocina de grandes dimensiones que le intenta clavar en varias ocasiones. Aniquiló cualquier tipo de posibilidad para que la víctima se pudiera defender. Es un hombre frío, calculador y sin emociones. El 22 de juliol de l'any 1994. Eren les 4 de la matinada. A la plaça Gomila quedava poca gent caminant pels voltants perquè la majoria de locals ja havien tancat. De sobte, un crit desesperat trencà el silenci. Un home va ser atacat a casa seva, el número 38 de l'avinguda de Joan Miró de Palma. L'home va aconseguir sortir fins al carrer molt mal ferit mentre cridava demanant ajuda, però tot d'una va caure en terra inconscient. Els veïns que el trobaren avisaren emergències. Hubo una llamada a la sala de 091, también había habido una paralela a la sala de 092 de policía local, donde informaban que había un señor tirado en la calle frente al número 38 de la avenida Joan Miró. Ya se destacaron allí rápidamente dotaciones, policía local y policía nacional. Se requirió a una ambulancia directamente porque decía que sangraba. I quan va arribar a l'ambulància, el seu estat era crític, però sempre hi havia una petita esperança de que se pogués sobreviure. El van endur a l'Hondureta, però quan una vegada a l'Hondureta ja era... les ferides eren tan greus que no hi havia res a fer. El grup d'homicidis es va desplaçar fins al lloc dels fets. Bueno, cuando llegamos allí solamente estaban ya las dotaciones policiales de protección y había mancha de sangre abajo y ya subimos directamente a la vivienda. Durant la primera inspecció ocular, els investigadors descobriren múltiples restes de sang i evidències clares que hi havia hagut un enfrontament violent al saló i a l'entrada de la casa. Manchas por salpicada, por precipitación, existían en los dos lugares, mucho más en la entrada. A més, mentre la víctima s'esforçava per a demanar auxili, s'havia arrossegat fins al carrer i havia deixat restes de sang al passadís de la finca i a l'ascensor. Va tenir la capacitat d'obrir la porta de casa seva i baixar l'ascensor fins a l'entrada principal de l'edifici. Quasi quan va arribar a l'entrada de l'edifici, pràcticament ja se va d'armar allà i no va tenir la força
per dir el que li havia passat. No va poder dir és un altre assassí. Els investigadors també observaren la presència de les marques de dues impressions del palmell de la mà en una barana de l'interior del pis i a la porta d'accés. Poc temps després del crim, durant el matí del dia 22 de juliol, la notícia sobre l'aparició d'un home mort a ganivetades a la zona de Gomila va transcendir els mitjans de comunicació. Era un divendres de matí, s'havia produït la matinada anterior, és a dir, de dijous a divendres, i ens enteràvem que ha mort una persona a Sondureta apunyalada. Des d'un primer moment, es va conèixer la identitat de la víctima. Es tractava de Fernando Gutiérrez, un conegut empresari propietari del bar Tu Tortilleria, situat a la mateixa plaça Gomila. A la víctima el coneixien com el Tortillero de Gomila perquè tenia un negoci, un dels millors jocs de la plaça Gomila, de menjar. I a més, era la seva especialitat era truites de patata. Durant els anys 90, la plaça Gomila era un dels centres de l'oci nocturn de Palma, amb molta oferta de bars i discoteques, una àrea molt popular entre els joves. Jo diria que era els anys de l'apoteosi de Gomila. Hi havia centenars de locals, de totes les tendències que te puguis imaginar, i era un cap de setmana continu. Allò començava dilluns i acabava diumenge, vull dir que era una festa constant. En aquest ambient nocturn que oferia Gomila, Tu Tortilleria era un dels locals més coneguts. I Fernando Gutiérrez era un dels personatges més estimats per la gent que es movia per la zona. Todo el mundo conocía Gomila y el ambiente que había en aquella época y quizá el epicentro de todo aquello era la tortillería de este hombre, que todo el mundo, los jóvenes de aquella época, pues conocíamos de esa zona, ¿no? És que estigui al mig de tot. Estigui en el centre neuràlgic de la plaça. Jo tots els locals que freqüentava quedaven a una passa de la tortilleria. I vull dir que no, sempre hi havia alguna hora intempestiva del vespre que tothom necessitava combustible. I era graciós perquè la tortilleria pues, aglutinava a tot tipus de gent, de tot tipus de locals diferents. I te trobaves en el travesti, a de vores punky, a de vores rockabilly, a de vores gòtic, allà se mesclava tot, no? Fernando Gutiérrez tenia 49 anys i feia temps que estava al capdavant de Tu Tortilleria. La gent que el coneixia el definia com una persona discreta, alegre i que mai es ficava amb ningú. Fernando Gutiérrez era un senyor que era homosexual, vivia tot sol, era un empresari molt simpàtic. Una persona que no buscava problemes, tenia una sèrie d'amistades buenas, sanas, i era bueno, un trabajador nato, se preocupava por su negocio, quería ampliarlo. O sea, era el prototipo de personas que es agredida por alguien de un entorno porque es buena persona. Tota la gent del barri de Gomila va lamentar la seva mort i ningú s'explicava per què li havien fet una cosa així. Els investigadors intentaren establir una primera hipòtesi sobre què podia haver passat. Al llarg del matí del dia 22 de juliol, realitzaren una segona inspecció ocular al domicili de la víctima i descobriren que hi faltaven doblers i altres pertinences. Tot apuntava que el mòbil del crim havia estat un robatori. Sí que faltava cierto dinero, muy poco, pero al mismo tiempo había, más o menos a la vista, también muchísimo más dinero. De fet, tenia una caixa forta quan la policia va fer un registre en 2,5 milions de pessetes. Dins la casa no es troba res que fes pensar que s'hi havia produït un escorcoll, però hi havia indicis que apuntaven que l'assassí havia fugit just després de cometre l'agressió, sense tenir ni temps de revisar com deixava la casa, ni d'endur-se'n res més de valor del domicili de Fernando Gutiérrez. I
partir d'aquell moment, aquí el que se va investigar era un assassinat amb un robatori. També era evident per als investigadors que es tractava de qualcú que ell coneixia. Por cuanto no había ningún forzamiento ni ningún otro posible acceso a la vivienda, ¿no? Pues era alguien que estaba relacionado con su entorno y a partir de ahí, como cualquier otro, se empieza el entorno. Por dos motivos, para determinar quién ha podido agredirle y segundo, para conocer las características de esta persona y saber en qué situaciones podía haberse encontrado una situación difícil de las múltiples que se pueden presentar. Els resultats de l'autòpsia realitzada a Fernando Gutiérrez ajudaren a determinar quina havia estat la causa de la mort i també aportaren més detalls sobre com s'havia produït el crim. Se determinó que el tipo de arma era un tipo solo de arma, una navaja o un cuchillo. Las heridas se determinaron más o menos como estaba en posición, es decir, no se mantuvo, como nadie se mantiene todo el tiempo en una misma posición, sino que va variando la misma. Las más graves del abdomen le produjo que se acachara, recibió otras segundas. Es decir, no se produjo la típica muerte pasional de una que arremete contra zonas vitales y hay muchas heridas, no. Estaban bastante distribuidas, 7 en total, pero bastante distribuidas. En el cuello tenía una que si no era profunda, no causaba por sí mismo la muerte, si producía un abundante sangrado. De ahí vendrían las salpicaduras y otras lesiones fueron las que precipitaron las gotas de caída por precipitación. Però la dada més important que revelaren les anàlisis per a la investigació va ser confirmar que la víctima havia estat atacada per més d'una persona. La policia continua amb les investigacions per a determinar què va passar la matinada del dia 22 de juliol al número 38 de l'avinguda de Joan Miró de Palma. Una part fonamental de la investigació va ser interrogar els possibles testimonis, la gent que coneixia Fernando Gutiérrez i també a qui l'hagués pogut veure en els seus darrers moments. Testigos que habían escuchado ciertos ruidos, una pequeña bronca. No parece que hubiera muchos gritos. Los gritos se produjeron después cuando el Fernando iba gritando el nombre de un amigo suyo. Una situación ya de auxilio a una persona que estaba, pues, por amistad muy unida a él. Y sobre todo había testigos que conocían a Fernando del lugar y personas que nos fueron describiendo sus características personales. Tenía fama de tenir, doncs, de entrar en contacte amb joves dins el món de la prostitució masculina. Aquestes condicions és el que ja va marcar des del principi la investigació de la Policia Nacional. I, per tant, a partir del moment ja la investigació ja va apuntar cap a l'ambient homosexual de Palma. El comentari general, el que se sentia en els carrers, que era un xaper dels que els havien matat. No sé fins quin punt és cert o no, però era el rumor que corria en aquell moment. Estoy totalmente convencido que la policía inmediatamente se hizo una idea de por dónde iban las puñaladas. Arran de les declaracions dels diferents testimonis i de la gent de l'entorn de Fernando, es començà a cercar sospitosos dins l'ambient de la prostitució masculina de la zona de Gomila. La policia investigà quines persones podrien haver tingut relacions amb Fernando Gutiérrez les hores prèvies a la seva mort. Paral·lelament a aquesta línia d'investigació, el dissabte 23 de juliol es va detenir Antonio Montioliva, veïnat i amic de l'empresari, ja que la víctima havia cridat el seu nom en el moment de caure malferida a l'avinguda de Joan Miró. Las personas a veces se asustan, empiezan a decir mentiras y no hay peor cosa para un investigador que alguien diga mentiras. Empiezas a sospechar de él, ¿no? Entonces, claro, ¿no?, al principio fue así, incluso para garantizar sus derechos, se le detuvo y se le tomó declaraciones. Cuando se tranquilizó y contó su vida y contó lo que había hecho esa noche, pues obviamente se descartó. Antonio Montioliva va declarar davant la policia pel tràgic succés que va viure la matinada del 22 de juliol, quan va veure el cos d'una persona estès enmig del carrer ple de sang. En acostar-s'hi, va veure que l'home era el seu amic Fernando. Antonio va explicar que el va intentar ajudar, però que no s'hi podia fer res. I que quan li va demanar qui li havia fet una cosa així, en Fernando va contestar
Antonio, que me muero. La mort del conegut empresari del sector de la restauració era el tema de conversa a tota la ciutat. Fernando Gutiérrez era una persona molt coneguda i molta gent havia passat alguna vegada pel seu local. Els empresaris de Gomila estaven preocupats perquè no hi havia cap pista fiable sobre els autors del crim. Tenien por que la sensació d'inseguretat augmentés i que la gent deixés d'anar als locals de la zona. No saben muy bien ellos lo que están haciendo. Viven como un mundo irreal. Te pincho para que no me agredas. Te pincho para escaparme. En aquell moment incluso vàrem parlar d'un travesti de la plaça Gomila. Crec que va estar en el joc inadequat, el dia inadequat. La recerca dels culpables de l'assassinat de Fernando Gutiérrez seguia endavant. Durant les hores posteriors al succés, la policia va rebre una informació que situava dos possibles sospitosos al local de la víctima la nit del crim. Els mateixos empresaris o treballadors de la plaça de Gomila varen situar a dos joves també coneguts dins el món de la prostitució masculina hores abans de que en Fernando tancàs el seu negoci. Alguns testimonis asseguraren haver vist un dels joves assegut davant la barra del local a les 3:35, hora de tancament del negoci, la qual cosa feia sospitar que esperava la víctima. La nit del dissabte 23 de juliol, dos joves, Rafael i Juan Luis, foren detinguts als voltants de la plaça Gomila com a sospitosos de la mort de Fernando Gutiérrez. No quisieron declarar aquí, declararon el juzgado. Cada uno es libre de declarar en policía o no, pero es que lo que se declare se va a investigar a favor o en contra. Els dos joves passaren a disposició judicial. En la seva declaració davant del jutge negaren en tot moment la seva implicació en el crim, però les seves declaracions eren confuses i plenes de contradiccions. Ells se varen fer declaracions contradictoris, negant que inclús que varen estar el vespre anterior a la plaça Gomila, el qual ja pareixia que com si amagassin informació, com si no volguessin contar el que realment sabien. El fet és que el jutge els va enviar a la presó. Dimarts 26 de juliol, quatre dies després del crim, ingressaren a la presó els primers sospitosos de la mort de Fernando Gutiérrez. La notícia de la seva detenció va tranquil·litzar l'opinió pública, preocupada per la mort del conegut empresari. El sector de l'oci nocturn de la zona de Gomila se sentia satisfet en veure que la investigació avançava cap a una resolució del cas. Els dies següents a la detenció de Rafael i Juan Luis, la policia continuava investigant l'ambient de la prostitució masculina a Palma, amb l'objectiu d'aconseguir indicis concloents sobre la seva implicació en el crim. Però una nova pista va canviar el curs dels esdeveniments. La policia té coneixement de que hi ha uns joves també que estaven ficats dins el món de la prostitució masculina, joves conflictius, que venien d'ambients familiars desestructurats, que inclús dormien a zones o locals allà on se desenvolupaven aquesta prostitució masculina, que el mateix dia del crim havien fuit d'una forma apressurada cap a Eivissa. Sí que al indagar empezaron a ver las ausencias. Se detectó que había gente que había desaparecido. Aquí, a partir d'aquell moment, la policia ja va veure que aquesta fuita accelerada, podria estar relacionada amb el crim d'en Fernando. Una nova línia de recerca apuntava cap a Francisco José Gallán Ortega, Jorge Luis Armas Morales, Antonio Balcaneras Jiménez
i Juan Pérez Molina com a possibles sospitosos de l'assassinat de Fernando Gutiérrez. Unos chavales jóvenes, tres de ellos tenían más o menos relaciones de carácter homosexual. Dos trabajaban activamente en una vivienda que se publicitaba para la zona de la calle Aragón. Un d'ells tenia un familiar que era un travesti i li van anar a demanar ajuda econòmica per posar-ne el sant. Una vegada el vist, també, se van posar en contacte amb una persona dins l'ambient de la prostitució masculina i gràcies a això van poder estar visquent allà 15 dies. Els investigadors descobriren que tres dels quatre sospitosos havien tornat gradualment a Mallorca, mentre que en Francisco José encara es trobava a Eivissa. Dilluns 8 d'agost, la Policia Nacional va detenir en Jorge Luis, en Antonio i en Juan. Se detuvieron al mismo tiempo que a tres, uno en Sóller y dos en Palma. Y quedaba el cuarto que estaba en Eivissa. Sabíamos que estaba allí y que fue detenido por la tarde. I, a més, el varen detenir, pràcticament va ser fàcil de trobar, perquè també se movia dins l'ambient d'esprogenetisme d'Eivissa, un ambient que la policia controlava en aquell moment, i tot d'una va ser detingut i traslladat a Palma. Els inspectors del grup d'homicidis prengueren declaració als tres detinguts a Mallorca. Al prestar declaració, per un lado, los chicos descargaron la tensión que tenían de lo que habían hecho. Des d'un primer moment, en Jorge Luis, en Antonio i en Juan assumiren la seva participació en el crim de Fernando Gutiérrez. Tots tres declararen que no tenien intenció de matar-lo i que tot havia succeït de forma accidental en el transcurs d'un robatori al domicili de l'avinguda de Joan Miró, com és pels quatre arrestats. En les seves declaracions va quedar clar que l'autor material dels fets era Francisco José. El de Eivissa no declaró ante nosotros, que nos desplazamos allí para tomar declaración, pero hizo ante la autoridad judicial en el mismo sentido que nosotros, ¿no? Fue explicando pues, todas las situaciones que se habían venido produciendo. Després de confessar la seva participació a l'homicidi, dia 10 d'agost, els quatre detinguts ingressaren a la presó en espera de judici. Paral·lelament, en Rafael i en Juan Luis foren posats en llibertat després de passar 17 dies detinguts. Si hagués estat més sincers i més clars, segurament no haguessin passat 17 dies a la presó. Però com el que deia un no tenia res a veure amb el que deia l'altre, la conclusió inicial és que estaven contant mentides. I per això el jutge els va enviar a la presó. Segons les declaracions dels quatre sospitosos i gràcies a les dades obtingudes en la investigació, Fernando Gutiérrez havia mantingut relacions amb anterioritat amb en Jorge Luis, un dels detinguts. Els dos havien quedat en diferents ocasions i el jove sabia que l'empresari de les truites guardava doblers i joies a casa seva. Sabían que tenía dinero porque habían tenido relaciones uno de ellos un tiempo con él, porque todo el mundo se conoce. Entonces, pues, esto es lo que a ellos les aspiró a hacerlo. Al vespre del dia 21 de juliol de 1995, els quatre joves havien decidit obtenir doblers de manera ràpida i fàcil i havien planificat cometre un robatori al barri de Gènova. Els joves havien intentat cometre un robatori a un xalet de Gènova. Pensaven que era un xalet que estava de vespre, no hi havia ningú, i quan van anar cap allà, se van adonar que els seus habitants estaven de dins de casa i, per tant, ja van decidir no cometre aquest robatori. Però sí que necessitaven doblers, perquè n'hi havia qualcú que sí que tenia problemes amb drogues. Els delinqüents decidiren provar sort a la zona de Gomila. En aquell moment inclús vàrem parlar d'un travesti de la plaça Gomila. En Jorge Luis va passar per davant del local de les truites.
L'amo, Fernando Gutiérrez, que ja el coneixia, el va cridar i li va demanar que li organitzés una cita amb en Francisco José. Aquesta era una ocasió perfecta per a poder robar a cada víctima. Surgió Fernando como podría haber surgido cualquier otra persona. El fet és que un d'ells, Francisco José, va estar parlant el vespre amb en Fernando Gutiérrez, va estar hores, bastant de temps, allà assegut a la barra, prenent tango amb ell, i varen acordar que aquell vespre tindrien relacions sexuals. Inclús varen acordar un preu de 20.000 pessetes. Tres i mitja de la matinada del dia 22 de juliol. Després de tancar el local, en Fernando se'n va anar cap a casa seva amb en Francisco José amb la intenció de mantenir relacions sexuals amb ell. Però el pla que tenien els joves era molt diferent. Que en Fernando se'n va anar amb el seu assassí cap al seu domicili, que insisteix que estava pràcticament molt a prop, a 50-100 metres del seu negoci. En Jorge Luis, n'Antonio i en Juan aparcaren el cotxe prop de la plaça Gomila. En Jorge Luis i en Antonio baixaren del cotxe i demanaren a en Juan que els esperàs. Tots dos es dirigiren al número 38 de l'avinguda de Joan Miró, on es trobava el seu company Francisco José amb la víctima. Segons el que havien acordat, ell els facilitaria l'entrada al pis i entre els tres robarien a l'empresari. Los agresores tenían una clara intención de robar porque tenían todo como muy organizado. Uno entraba primero, después entraban dos y un cuarto que planeaba la huida con el coche. En Fernando es temé tot d'una de les intencions del jove quan va veure que deixava entrar els seus amics al seu pis. Els joves amenaçaren l'empresari, però en Fernando no es va acovardir i s'hi enfrontà. Se va defensar i se va oposar que li robassin i com a conseqüència d'aquesta oposició, d'aquesta lluita, es van matar. Yo creo que no hay unos rasgos psicopáticos aquí. Simplemente hay una espiral de degeneración. No saben muy bien ellos lo que están haciendo. Viven como un mundo irreal. El que havia de ser un robatori senzill es va complicar per la inesperada resistència de la víctima. Segons la investigació, durant el forcejament va ser en Francisco José que va apunyalar la víctima fins a 7 vegades. Era pinxar. Más que nada, te pincho para que no me agredas, te pincho para escaparme, te pincho, pero no te doy fuerte para matarte. A la casa hi havia gairebé 2,5 milions de pessetes, però davant el fatal desenllaç, els joves delinqüents esverats només pensaren a fugir aviat. S'assusten i dels 2,5 milions de pessetes que hi havia en aquell moment a la casa, només s'enduen 40.000 pessetes i una peça d'or que tenia en Fernando, però que no tenia molt de valor. I deixen a la víctima pensant que estava morta, pensant que no tindria cap força de fer absolutament res, no? I quan tantes anar-se'n d'allà abans de que el veïnat se pogués sentir renou i els pogués veure. Els tres joves pujaren al cotxe d'en Juan i fugiren a tota velocitat del lloc dels fets. Al mateix moment, Fernando Gutiérrez s'arrossegà fins al carrer per a intentar demanar ajuda. El 30 d'octubre de l'any 1995 començà el judici contra Jorge Luis Armas Morales, Antonio Balcaneras Jiménez, Juan Pérez Molina i Francisco José Gallán Ortega. En arribar a l'audiència provincial, es produïren enfrontaments entre familiars i amics dels joves i alguns periodistes. La càmera, eh?
El president de l'Audiència va prohibir a la premsa captar imatges dels acusats dins la sala, al·ludint a la seva joventut. Els quatre foren acusats de robatori i homicidi i s'enfrontaren a penes de 30 anys de presó. Los cuatro fueron detenidos y los cuatro fueron procesados. También el que estaba en el coche. Por cuanto había participado, sabía que se había dado el palo y como mantuvo el Ministerio Fiscal, tenía el conocimiento de un acto ilícito y colaboraba con ello. En Jorge Luis, en Antonio y en Francisco José asumiren els fets. Admeteren que havien estat a Can Fernando Gutiérrez la matinada del dia 22 de juliol. També afirmaren que fou en Francisco José qui va provocar la mort de la víctima a ganivetades. Tots tres declararen que la seva intenció no era matar l'empresari i que la seva mort es va produir quan es va enfrontar a ells per a defensar-se. Per veure que varen dir que mai varen tenir intenció de matar. És a dir, inclús n'hi va haver un que una, amb una única explicació que degué trobar és que va ser la pròpia víctima quan estava en terra, que l'estaven engontant perquè no se resistís, és que se va aixecar i se va autopunyalar. Però clar, aquesta teoria davant dels jutges va tenir molt poc recorregut. Durant la seva declaració, els tres imputats intentaren exculpar el quart acusat, en Juan, exposant que desconeixia els plans per a cometre el robatori. Es veu que els tres varen intentar treure del cas en el quart amic, perquè varen dir que no sabien res del plan i que era una persona dèbil, que els havien manipulable i que s'havien aprofitat d'ell que els adogués d'un costat a l'altre de la ciutat perquè volien, insistir, havien preparat un altre robatori anterior. En Juan va declarar la seva innocència davant el jutge i va assegurar que havia estat enganat pels seus amics. Era un al·lot que era molt jove, havia complit a pena, feia molt poc, els de 8 anys, i sé que havia tingut una trajectòria laboral mínima per la seva edat, però que era una persona absolutament normal i corrent que tenia la seva feina. Insisteix, vull dir, crec que va estar en el lloc inadequat, el dia inadequat. Durant el judici, investigadors i experts aportaren moltes proves que demostraven la culpabilitat dels acusats. Una prova concloent presentada pels investigadors va ser que les empremtes trobades a Can Fernando eren dels joves. Durant el seu torn, els metges forenses explicaren que la víctima no presentava ferides de defensa al cos, la qual cosa demostrava que els seus agressors el tenien agafat mentre li pegaven les ganivetades i que no va tenir la possibilitat de defensar-se. Però l'evidència més clara va ser la confessió mateixa dels fets i de la seva fugida a Eivissa. Simplemente hay que pensar el hecho de qué pasó después de este crimen, que ellos escaparon, por tanto, no hubieran dicho nada, seguramente. Hubieran esperado o hubieran callado lo que hubiera pasado, porque su intención primera es escapar y que no se enteren de lo que ha pasado. Tot aquest conjunt de proves i el fet de que la víctima no tingués lesions de defensa, com s'havien desorrellat tots els fets, va ser un conjunt de proves que el tribunal va dictar una sentència duríssima. Francisco José Gallán Ortega, de 19 anys d'edat, va ser condemnat a 30 anys de presó. Jorge Luis Armas Morales, de 20 anys, i Antonio Balcaneras Jiménez, de 21 anys, varen ser condemnats a 28 anys de presó. Els tres acusats se'ls imputà la pena per delicte de robatori i homicidi. Tot i que havia quedat demostrat que no tenien una intenció inicial de matar la víctima, la sentència va determinar la seva culpabilitat per no haver pensat que aquesta situació podia ocórrer durant el transcurs del robatori. Ellos no querían acabar con la vida. Se pusieron en situación de poder causar ese resultado. El tribunal va considerar l'aplicació d'una figura que es diu dolo eventual, que és representar-se la possibilitat, en aquest cas, per la situació i el context en el que se desenvolupava l'acció, de que el final podria ser el que finalment va ser. El quart acusat, Juan Pérez Molina, de 22 anys d'edat, va ser condemnat a 5 anys de presó per robatori amb intimidació. Es veu que era l'únic que tenia un poc de defensa. Per què? Perquè era l'únic que no havia participat dins l'assassinat, però si ve a veure que el tribunal no el va condemnar com a autor material, sí que el va condemnar
com a còmplice del crimen. L'homicidi de Fernando Gutiérrez, el tortillero de Gomila, va ser molt present durant molt de temps entre la gent que solia sortir per la zona. Va provocar una gran indignació, perquè, a més, caia molt bé entre el sector de la diversió nocturna en Fernando Gutiérrez, perquè era una persona que, fins i tot, no feia una competència directa en el bar, sinó que era una persona que oferia un altre tipus de servei nocturn. I a més, tenia fama d'ajudar els seus amics, els seus companys, sempre que li demanava. Un succés desafortunat que va fer sortir a la llum pública la part més fosca de la prostitució masculina. Sobretot aquest negoci de la prostitució masculina se concentrava precisament a la plaça Gomila. No hi havia molt de coneixement, era molt tancada, no? Però sí que hi havia un grupet de joves que se dedicaven al negoci de que eren xaperos. Un crim que va destapar la cara més obscura de l'ambient nocturn de la ciutat. Ahí lo que se vio es que Gomila, donde paseaban las chicas, los chicos, y la gente bailaba y caminaba y se reía, pues esto demostró que cuando la gente se iba para su casa, pues ahí quedaba un submundo que imaginábamos en Chicago, ¿eh? Pero no imaginábamos aquí que llegara al punto de que se matara por 40.000 pesetas o lo que fuera a alguien que en general la gente apreciaba y tenía cariño. Era una persona muy, muy agradable y una persona amistosa, ¿no? Palma, divendres 7 d'agost de l'any 2009. 5:30 del matí. Començava a clarejar. Al barri de Sant Oliva, un home sortí de casa seva i es dirigia al pàrquing del carrer d'Enric Granados per agafar el cotxe i partir cap a la feina com cada dia. Però aquell dia hi havia algú que l'esperava. Quan l'home arribà davant del seu cotxe, algú se li acostà per sorpresa i el colpejà amb una barra de ferro. La víctima caigué en terra sense saber qui l'atacava i per què. L'agressor mirà la seva víctima, es desenterra i continuà colpejant-lo sense compassió. Pocs minuts després, els serveis d'emergències rebien l'avís que hi havia un home malferit a conseqüència d'una brutal agressió. Quan arribà el personal sanitari, ja no es pogué fer res per la víctima, que morí al lloc dels fets. Bueno, nosotros recibimos una llamada a las 6 de la mañana, un poquito más, diciendo que habían apuñalado a una persona en un parking de Enric Granados, y que el autor estaba detenido. Nos dirigimos hacia la zona y comprobamos que efectivamente había un fallecido. Cuando se hace la inspección ocular se ve que lo que tiene son unos golpes contusos, no un apuñalamiento, en el cráneo. En la escena del crimen, bueno, lo que pudimos ver es que había ocurrido en un aparcamiento exterior, público, y entre dos vehículos. Uno era finalmente el de la víctima
Des d'un primer moment, fou evident per als investigadors que la víctima no s'havia pogut defensar perquè havia estat atacada per sorpresa per darrere. També descobriren que el seu cotxe presentava signes d'haver estat forçat i que a la porta hi havia un tros de filferro. L'avís de la mort arribà al jutjat número 5 de Palma. Una comissió judicial i el metge forense es desplaçaren al lloc dels fets per analitzar l'escena del crim. Eran unas lesiones muy ostentosas, muy objetivas, una destrucción completa del macizo craneal y había un objeto contundente que es que la policía había encontrado en las inmediaciones para, de alguna manera, establecer la posibilidad del cotejo entre el instrumento y las lesiones que presentaba. No hay grandes cosas que estudiar, ¿no? En tanto en cuanto ni hay excesivos indicios biológicos, ni ha habido lucha, ni ha habido armas que compliquen la escena, ni ha habido respuesta por parte del citado, ni ha habido mecanismos adicionales al traumatismo. Prácticamente había unos cuantos golpes, pero al margen de eso no había ningún dato que requiriera un estudio muy pormenorizado sobre la escena del crimen, ¿no? En un primer moment, el motiu de l'assassinat com és el carrer d'Enric Granados va semblar confós. Però després de certificar la mort de la víctima, es va detenir immediatament el principal sospitós. Les primeres informacions parlaven d'un home d'uns 60 anys que havia atacat un altre d'una edat similar. La víctima havia mort pràcticament a l'acte i l'autor havia estat detengut després de que uns testimonis que veïnats del barri i tal el perseguissin i aconseguissin interceptar-lo fins que va arribar una patrulla de la policia. Els membres del grup d'homicidis prengueren declaració als testimonis del succés. Diverses persones asseguraren haver vist el detingut destrossant cotxes amb una barra de ferro i haver atacat posteriorment la víctima amb la mateixa arma. De hecho, la detención se produjo porque uno de estos testigos que piensa que está rompiendo con una barra metálica los coches, pues le grita, este hombre sale corriendo, lo persigue y el hombre se enfrenta, el asesino se enfrenta a este hombre con un cuchillo de cocina de grandes dimensiones que le intenta clavar en varias ocasiones. ¡Déjame, puta! ¡Para! ¡Para! ¡Policía! ¡Bien! ¡Déjame tranquilo! ¡Me va la policía! ¡Largo! Pese a ello y habiendo requerido a otro vecino la actuación policial, lo persigue. Este hombre le tiró la barra de hierro que había utilizado para cometer el crimen, que la cogió el testigo, y cuando llega la policía se lo advierte, le dice lo que ha ocurrido, que este hombre estaba rompiendo coches, es lo que le dice, y la policía pues le detiene. Y le interviene tanto el cuchillo como la barra, como una bolsa en la que lleva ropa con sangre, lleva restos de cinta, de una cuerda. Todo eso se interviene, que posteriormente se entrega al grupo de homicidio, a policía científica, para extraer de la ropa, de la barra de hierro, restos de sangre y comprobar que corresponden o que son de la víctima. Finalment, l'home de nacionalitat espanyola ha estat detingut a les 7 del matí a la via pública al costat d'aquest forn. He vist un home que perseguia un altre i que ha arribat la policia i l'han detingut allà davant del Font de Campos. Que llevava la barra de hierro i el cuchillo en la mano. Y la chica una chica del balcón lo vio y dijo, el de blanco, ¿qué le ha dado? El de blanco. Poc després del terrible succés, es descobrí la identitat de la víctima. Es tractava de Juan Molero Moreno, un home de 59 anys i veí del barri de Son Oliva. La víctima era un veïnat de Son Oliva, que portava vivint allà 30 anys, molt conegut a la zona. Era un treballador d'una bugaderia del polígon de Sant Castelló. No era una persona conflictiva, no tenia cap tipus d'antecedent, no era el perfil d'algú que s'hagués vist ficat dins una brega que hagués pogut acabar amb la seva mort. Juan Molero estava casat amb Francisca Vera, de 66 anys. Des de feia més de 20 anys, residia en el carrer de Son Alemany, al barri de Son Oliva. La parella vivia feliç en família amb els fills del primer matrimoni de Paquita. Una telefonada de la bugaderia on feia feina el seu home va advertir Paquita que Juan no havia arribat a la feina aquell matí.
Quan Paquita va arribar al pàrquing, es va trobar amb l'escena del crim i va descobrir que la víctima era la seva parella. La resta de la família anà coneixent els fets i va arribar a poc al lloc del succés. Tothom estava molt afectat per la notícia i ningú entenia els motius de la mort de Juan. El primer que va pensar la policia és que podia haver estat un robatori. Més que res per la falta d'altres possibilitats. No semblava que haguessin discutit, no semblava que tinguessin cap relació entre ells. Inclús la pròpia família de la víctima es feia creus de que només portava 5 euros i el comentari que feien és per 5 cochinos euros que llevava l'han matat. El jutge ordenà l'aixecament del cadàver i la víctima fou traslladada a l'Institut Anatòmic Forense per a practicar-li l'autòpsia. La popular barriada de Son Oliva es va despertar amb la mort d'un dels seus veïns més entranyables. La pega con la barra de hierro en la cabeza y la nucao. Juan Molero, conegut pels seus amics com el Barbas, era un home tranquil i molt estimat pels seus veïns. Era una persona molt treballadora, familiar i havia tingut cura dels fills de la seva dona, com si fossin seus. Que havien telefonat a sa dona, que sa home no havia comparegut a sa feina, diu, com no ha comparegut a sa feina? Si ha fuit a les 5 d'aquí i se n'ha anat en el cotxe i l'ha trobat mort a mi de dos cotxes. Al barri tothom es preguntava qui havia comès un crim tan horrible i per què. A mesura que avançaven les hores, creixia la sospita que hi havia alguna cosa més relacionada amb el terrible homicidi. Els investigadors no els encaixava que la brutal agressió fos a conseqüència d'un robatori. A més, havien atacat la víctima per darrere i a traïció. A mig matí es conegué la identitat de l'agressor. El seu nom era Miquel Serra. La policia, quan va detenir el sospitós, el va identificar, va veure que era un home que tenia multitud d'antecedents, sobretot per estafes i falsificacions, no hi havia delictes violents al seu historial. Era un home d'uns 65 anys que estava a Mallorca aprofitant un permís penitenciari i que no havia tornat a la presó de Saragossa, que no estava intern. Aquestes eren les primeres dades que es tenien de l'autor, que en principi no tenia cap vincle ni amb la víctima, ni amb la dona, ningú el coneixia. La sorpresa va arribar quan es va saber que Miquel Serra era l'exparella de Francisca Vera, l'actual dona de Juan Molero. Any 1974. Francisca i Miquel eren una parella que vivia a una casa del Pla de Natesa. Feia 4 anys que eren casats i tenien 2 fills petits. Però un dia, sense cap motiu aparent, Miquel va sortir de casa seva i mai més se'n va tornar a saber res. L'home havia sortit de casa seva, segons compta la seva pròpia família, un dia de l'any 1974, i va desaparèixer. Va deixar la seva dona i 2 fills petits, un d'ells encara era un bebè. Queda un tiempo por Palma y a partir de ahí debe de irse a la península y se le pierde la pista. Miquel Serra va abandonar la seva vida anterior i durant 35 anys va estar desaparegut. Ningú de la seva família sabia on era ni els motius pels quals havia partit. Ni tan sols la seva pròpia família sabia que havia estat d'ell. Inclús l'any 1998 una de les seves germanes va anar als tribunals per intentar que el declarassin oficialment mort, perquè durant més de 20 anys no havien tingut cap notícia d'ell.
Francisca va fer tot el possible per a tirar endavant i cuidar dels seus fills. Es va posar a fer feina a una bugaderia del polígon de Son Castelló i fou allà on conegué Juan Molero. El que havia començat com una amistat es va convertir en una relació sentimental que amb els anys va acabar en boda. Els dos se n'anaren a viure al barri de Son Oliva i formaren una família amb els fills de Paquita. Els dos fills de l'assassí no el van arribar a conèixer, eren molt petits quan ell se'n va anar, i el seu autèntic pare, segons ells mateixos deien, era la víctima, Juan Molero. Esta pareja pues sigue estable durante 30 años llevando una vida de familia totalmente normal. El que va fer Miquel Serra durant tots aquells anys era un misteri per als seus familiars i coneguts, però no ho era per a la policia. Des que va abandonar la seva família, havia acumulat una llarga carrera delictiva a ciutats com Barcelona i Saragossa. La realitat és que este hombre està en la península durant uns 30 anys o més, pues con un ritmo de vida, una vida desordenada. És un sujeto que presenta un amplio historial delictivo, 6 reclamaciones judiciales pendientes, 30 detenciones anteriores relacionadas con las estafas, la falsedad documental y el quebrantamiento de condena. Había entrado en prisión y de hecho estaba reclamado, tenía varias reclamaciones y en vigor tenía porque cuando ocurren los hechos estaba fugado o no reingresado a prisión. Había tenido un permiso penitenciario y no reingresó, por lo que tenía una orden de búsqueda. Durante esta orden, parece ser que el hombre vuelve a Palma. El principal sospitós de la mort de Juan Molero havia aprofitat un permís penitenciari de la presó de Saragossa, on complia condemna, per a tornar a Mallorca. 35 anys després de la seva desaparició, l'entorn de Miquel Serra tornava a tenir notícies d'ell. La família es va quedar absolutament sorpresa de que l'autor del crim fos aquest home. No havien tornat a saber res d'ell durant molt de temps, no sabien res del que havia estat de la seva vida i els va agafar per sorpresa absoluta. Però quins motius tenia Miquel Serra per a posar fi a la vida de Juan Molero? L'hora baixa del dia 7 d'agost es conegueren els resultats de l'autòpsia realitzada al cadàver de Juan Molero. Las conclusiones del informe de autopsia determinan que la causa de la muerte es una destrucción de centros vitales encefálicos. El cadáver tiene 7 lesiones craneales. Y entonces se llega a la conclusión de que el primer golpe es por detrás y el resto, bueno, son esa primera lesión, ya hay una destrucción de la base del cráneo, ya hay una muerte de la víctima. Y el resto son golpes, podríamos llamarlos de gracia, para asegurarse de la muerte de la víctima. La barra intervenida, posteriormente, sí se comprueba que corresponde fielmente con el dibujo figurado que queda en las lesiones de la víctima. Identificamos plenamente que ese es el objeto contundente que s'ha utilitzat per destruir el macizo facial. Els resultats de les anàlisis d'ADN realitzades a les restes de sang que hi havia a la barra de ferro i a la roba del sospitós confirmaren que aquestes eren de la víctima. Salpicaduras, fundamentalmente, son manchas de proyección que evidentemente identifican mediante un DNA a la víctima contigua, ¿no? Els metges forenses certificaren que la mort de Juan Molero havia estat violenta i de caràcter homicida. La identitat de l'agressor va deixar sense paraules la família de Juan Molero. No entenien com era possible que Miquel Serra fos viu i que hagués comès un crim d'aquestes característiques. Però no només la família estava sorpresa. Molts veïns del barri de Son Oliva no sabien qui era Miquel Serra i ni tan sols sabien que Paquita havia estat casada.
La major part dels que coneixien la història familiar pensaven que el sospitós era mort. El que tothom es demanava era per què aquell home havia tornat després de 35 anys per assassinar Juan Molero, algú que no volia problemes i vivia tranquil·lament amb la seva família al barri de Son Oliva. El sospitós fou traslladat a les dependències de la Policia Nacional. Els investigadors intentaren descobrir el motiu que hi havia darrere del crim. Miquel Serra es negà a declarar, però tot i això, arribà a una dada determinant per a resoldre el crim. Bueno, en dependencias policiales no prestó declaración, pero sí que hay una confesión o una manifestación espontánea en el momento de la detención en la que claramente manifiesta se acostaba con mi mujer, como dando a entender que ese había sido el móvil del crimen. El dissabte, dia 8 d'agost, Miquel Serra passà a disposició judicial. Davant el jutge es declarà culpable del crim i explicà els suposats motius pels quals va decidir matar Juan Molero. Ell el que conta és que quan torna a Mallorca fa una visita al cementiri, a la tomba de sa mare, i recorda un suposat episodi que li va contar la dona, en el que la víctima l'havia insultada pel carrer, l'havia arribat a escopir, i tot això el va trasbalsar. Va afegir que inclús el vespre abans havia somiat amb aquesta agressió i que això va ser detonant d'escrim, pel que va decidir, ell diu, dar-li un escarmiento a la víctima. El detingut explicà que mai va tenir la intenció de cometre el crim i que va actuar en defensa pròpia. La versió que ell va sostenir fins al darrer moment va ser que es va encarar amb la víctima, que la va increpar, diguéssim, per l'incident que havia passat 15 anys enrere amb la seva mare, i que va ser la víctima qui va treure una barra de ferro del cotxe i va intentar atacar-lo. Ell va explicar que havia aconseguit llevar-li l'arma i defensar-se de l'agressió colpejant-lo fins que el va matar. Després de declarar, el jutge dictaminà presó incondicional per al sospitós. Miquel Serra va quedar reclòs a la presó de Palma a l'espera de judici, acusat de l'assassinat de Juan Molero. Inicialment, la Fiscalia va acusar Miquel Serra d'un delicte d'assassinat i d'un altre d'intent d'homicidi per l'agressió amb el ganivet al testimoni del crim. Però nadie lleva un cuchillo de cocina de grandes dimensiones en una bolsa y una barra de encofrar. Aniquiló cualquier tipo de posibilidad para que la víctima se pudiera defender. Es un hombre frío, calculador y sin emociones. Amb el presumpte autor del crim a la presó, la investigació continua per a acabar d'aclarir què va passar aquell fatídic 7 d'agost. Durant els dies posteriors al crim, la policia va prendre declaració a diversos testimonis que afirmaren haver vist Miquel Serra pel barri de Son Oliva en diferents ocasions dies abans de l'assassinat. Parece ser que el hombre vuelve a Palma y de manera un poco extraña es una vigilancia sobre la pareja actual de su mujer, con la que no ha tenido nunca más relación, ni trato, ni llamada, ni... Segons els investigadors, l'objectiu dels seguiments realitzats per Miquel Serra a la víctima era planificar el moment exacte per a cometre el crim. Al contrari del que va declarar Miquel Serra davant del jutge, tots els indicis apuntaven que la mort de Juan Molero era fruit d'un pla perfectament organitzat que tenia com a rerefons la gelosia que sentia l'assassí per la nova vida que tenia la seva exparella. Aquesta hipòtesi es va veure reforçada per la declaració espontània que va realitzar Miquel Serra en el moment de la seva detenció, en la qual va justificar l'assassinat perquè la víctima es colgava en la seva dona. La història que hi havia darrere del crim de Son Oliva tenia tots els elements per a obtenir una gran repercussió mediàtica.
però curiosament va passar desapercebuda per altres esdeveniments que succeïren durant aquests dies del mes d'agost de l'any 2009. La veritat és que va ser un crim que va passar bastant desapercebut dins el panorama informatiu, perquè aquell estiu informativament era molt potent. Durant aquell estiu, els principals titulars informatius eren compartits per les novetats de l'anomenat cas Palma Arena i pels atemptats perpetrats per ETA a l'illa de Mallorca. El dia 30 de juliol, la banda terrorista havia assassinat dos guàrdies civils a Palma Nova amb un cotxe bomba. I el dia 9 d'agost, només dos dies després de l'assassinat de Juan Molero, ETA havia col·locat tres bombes més a diversos locals de Palma. I malgrat que era un crim molt potent a nivell de notícies, és un tema que va passar de puntetes per l'actualitat. El dia 28 de març de l'any 2011 començà a l'Audiència Provincial de Palma el judici amb jurat popular contra Miquel Serra Bosch. Inicialment la Fiscalia va acusar Miquel Serra d'un delicte d'assassinat i d'un altre d'intent d'homicidi per l'agressió amb el ganivet al testimoni del crim. Durant la seva declaració davant el tribunal, l'acusat mantingué la seva versió dels fets. Defensar que al matí del 7 d'agost es va acostar a Juan Molero amb la intenció de passar comptes per un suposat enfrontament de Juan amb la seva mare anys enrere. ¿Cuál era el motivo? Recriminarle este hecho. A ver si me escupía a mí, a ver si era capaz de hacerlo a mí. Que mai va tenir la intenció de matar-lo i que sempre va actuar en defensa pròpia. Yo le cogí la barra y seguramente que me hubiese pegado a él a mí. Ell, durant el judici, va mantenir la mateixa versió, que havia actuat en defensa pròpia quan la víctima el va atacar amb una barra de ferro, que li va aconseguir llevar l'arma i que el va colpejar en el cap. També negà qualsevol intenció de matar la persona que el va perseguir després de cometre el crim. Ell va dir que en cap moment havia intentat apunyalar ni atacar en aquest testimoni. Va dir que, no, que això no havia passat, que ell també se'n volia anar i que no va tenir cap problema amb ningú més. Però la versió donada per l'acusat es desmuntà una vegada i una altra per les declaracions dels testimonis i experts que apuntaren la gelosia com a motiu del crim. Había sido porque se acostaba con su mujer, el fallecido, la persona que había agredido. Verificaren que l'assassí havia estat vigilant la víctima els dies anteriors a l'assassinat i que l'atac havia estat planificat i per sorpresa. Primera, hay unas vigilancias previas. Segundo, lleva unas armas. Nadie va puede ir con una navaja y que surja en una discusión, pero nadie lleva un cuchillo de cocina de grandes dimensiones en una bolsa y una barra de encofrar. Más importante también el testimoni del forense, que va dir que la víctima no l'havien atacat de cara, sinó d'esquena, i que havia rebut tres cops molt forts al cap, dos d'ells eren mortals, i aquesta declaració va desmuntar una mica la versió de l'acusat que havia estat una discussió i que ell es va limitar a defensar-se. Des de l'inici del judici, l'acusat va mostrar una actitud freda, sense aparentar cap mena de penediment pel crim. Fet que va quedar demostrat després de la declaració dels seus dos fills biològics. El president del tribunal els va explicar que tenien dret a no declarar contra el seu pare, però ells van manifestar que volien contar el que sabien, perquè el seu autèntic pare era la víctima, i van explicar que és el que havia passat amb la seva vida. Quan l'acusat va tenir el dret a la darrera paraula, després d'insistir en la seva versió de la defensa pròpia i de la brega, va dir que aquest jove s'havia de canviar els llinatges perquè no era fill seu. En un intent per a reduir la condemna, la defensa va presentar com a possible atenuant que l'acusat patia gelosia obsessiva, però tots els informes constataven que era plenament conscient del que havia fet i que hi havia una clara premeditació i traïdoria en l'assassinat. Un cop finalitzat el judici, el jurat va emetre el seu veredicte.
Miquel Serra va ser declarat culpable de l'assassinat de Juan Molero i de l'intent d'homicidi del veí de la víctima i va ser condemnat a 20 anys i 9 mesos de presó. La sentència va tenir en compte com a mòbil del crim la gelosia que sentia Miquel Serra cap a la parella de la seva exdona. La sentència va apreciar que havia actuat mogut per la gelosia i oficialment la versió és que va ser una venjança perquè l'home mantingués una relació amb la dona a la que ell havia abandonat 35 anys abans. Este hombre es el perfil que tiene de psicópata o sociópata, es tal cual, es un hombre frío, calculador y sin emociones. Presenta un trastorno de tipo esquizoide con rasgos paranoides y antisociales, relacionado con el tipo de vivencias que él ha tenido en su vida y sobre todo en estos últimos 30 años. El trastorno antisocial, nunca tiene, no piensa en las cosas. Él tiene esa prontitud, esa necesidad de hacer algo para terminar con ese dolor que le estaba causando esta situación después de haber vuelto a Mallorca y ver que su familia seguía su vida sin él. Son personas que no tienen sentimiento de culpa, son frías emocionalmente, miran de sacar provecho de la situación de su entorno y cualquier astucia, sea cambiar una cerradura de una llave, sea esperarle con una barra, sea cualquier astucia que utilice dentro de ese esquema. Amb totes les proves aportades per la policia, l'informe forense i les diferents declaracions dels testimonis, es va fer evident que la versió de l'acusat no era creïble i es va poder fer una reconstrucció aproximada dels fets ocorreguts el 7 d'agost de l'any 2009. Miquel Serra torna a Mallorca durant un permís penitenciari. Els dies abans de l'assassinat, es dedicà a espiar la seva exdona, la qual feia anys que havia refet la seva vida. D'alguna manera va estar investigant on vivien, amb qui estava, qui era l'home amb el que convivia. A l'assassí no li havia agradat el que havia descobert, ni tampoc l'actual parella de la seva exdona. Per això, havia decidit planejar un inesperat atac. Miquel va espiar tots els moviments de Juan, fixar el dia de l'assalt i es preparar per a dur-lo a terme. Él había calculado cuáles eran los hábitos de su víctima, dónde vivía, cuál era su vehículo, dónde trabajaba. Inclusive algún testigo le vio merodear días antes por la zona donde se cometió el asesinato. Dia 7 d'agost de l'any 2009. Abans de l'alba, Miquel arribà al pàrquing, en aquella hora desert. Duia dues armes, una barra de ferro i un ganivet de grans dimensions. Miquel s'acostà al cotxe de la víctima i l'intentà obrir, però no pogué. L'assassí va decidir col·locar un filferro a la porta del vehicle i amagar-se mentre esperava l'arribada de Juan. Se piensa, o pensábamos los investigadores por todo lo relatado, que lo que pretendía era entrar al coche y secuestrarlo para cometer luego el homicidio. Por eso llevaba la cuerda, la cinta, y que buscaba un poco eso, el buscar un sitio más discreto. Minuts després, la víctima es dirigia al seu cotxe. Juan Molero es sorprengué en veure que el seu vehicle havia estat forçat i que hi havia un filferro al pany de la porta. En aquell moment, Miquel Serra aprofità per acostar-se-li per darrere i el colpejà brutalment al cap amb la barra de ferro.
ya recibió un golpe sorpresivo y fuerte por la, en la zona occipital. Posteriormente, al caer al suelo, siguió golpeándolo de forma violenta en el cráneo. L'assassí arribà a colpejar fins a 7 vegades la víctima, fet que li causà la mort. Crimen que, aunque parezca extraño, parece pasional por la violencia del ataque, la repetición de golpes. Juan Molero va ser assassinat sense tenir cap oportunitat per a defensar-se. Él quiso asegurarse el resultado en la ejecución y es que aniquiló cualquier tipo de posibilidad para que la víctima se pudiera defender. Un veí, alertat pel renou, va baixar al carrer pensant que l'agressor estava destrossant cotxes amb la barra de ferro. Quan Miquel Serra el va veure, fugir corrent. Él no se esperaba que nadie, sobre todo a esas horas y en un lugar apartado, pudiera ser testigo de la situación. El veí va perseguir-lo. Ell intentà atacar-lo amb un ganivet i també va llançar-li la barra de ferro. ¡Eh, policía! ¡Eh! ¡Déjame tranquilo! ¡Déjame la policía! ¡Largo! ¡Está mal, policía! ¡Vaya! Quiere asegurar esa huida y, sobre todo, no ser cogido por la policía. Él sabe que hay un testigo y, además, lo ve enfrente de él. Lo tiene que eliminar para eliminar pruebas, es lógico. La persecució continuava mentre ja es sentien les sirenes de la policia arribant al lloc dels fets. Minuts més tard, Miquel Serra fou detingut. La història de la macabra tornada de Miquel Serra va pertorbar la vida del barri de Son Oliva aquell estiu de 2009. A todos nos asombró muchísimo, y más que era una persona conocida en el barrio y se le quería, y entonces, pues claro, fue bastante fuerte. Un retorn que va suposar un injust punt final a la vida de Juan Molero i que trencà la felicitat que havia trobat la seva exdona i els seus fills al seu costat. Además, muy afable, una persona muy buena persona, muy educado y muy buen vecino, sí, la verdad que sí. Una família que quedava sense la persona que havia estat el seu verdader pare i marit durant tots aquells anys.